Bon dia a tots. Anem a estudiar algunes de les propietats dels glúcids, en concret les dels monosacàrids i disacàrids. Com ja sabeu, els monosacàrids, com la glucosa i la fructosa, tenen dos tipus de grups. Els grups hidroxioalcohol, representats en color groc a la imatge, i els grups carbonil, representats en blau a la imatge. Els carbonis que contenen els grups carbonil es denominen carbonis carbonílics. Si es troben a un extrem, els grups carbonil formen un aldehid, com és el cas de la glucosa, mentre que si estan enmig de la cadena de carbonis formen una cetona, com és el cas de la fructosa. Els monosacàrids també formen estructures isomèriques, és a dir, que tenen la mateixa composició química però diferent configuració a l'espai. Així apareixen els L i D monosacàrids. Per saber si és un L o D monosacàrid, hem d'identificar el carboni asimètric, que és aquell que té 4 unitats de grups diferents a cada extrem. A les molècules hi pot haver-hi més d'un. En aquest cas, agafam com a referència el carboni asimètric més allunyat del carboni carbonílic. En el cas de la glucosa, el carboni asimètric més allunyat del carboni carbonílic és el carboni número 5. Segons la posició del grup alcohol en aquest carboni, tindrem la D-glucosa. Si el grup alcohol es troba a la dreta del carboni asimètric, o L-glucosa si es troba a l'esquerra. Així es formen dues formes isomèriques, denominades D o L segons la posició d'aquest grup alcohol. Finalment, també podem veure que els monosacàrids en dissolució es ciclen. A causa d'aquesta ciclació, també es poden formar dues formes isomèriques addicionals a les anteriors vistes. Si el carboni carbonílic té el grup alcohol per davall de l'anell, es denomina alfa, i si el té per sobre, la figura que apareix es denomina beta. Ja per acabar, els monosacàrids poden unir-se per un enllaç denominat O-glucosídic. Si en aquest enllaç només participa un carboni carbonílic, conserva el poder reductor, com és el cas de la maltosa. Si al contrari participen els dos carbonis carbonílics, el disacàrid resultant no té poder reductor, com és el cas de la sacarosa.